El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha reivindicat a Madrid la necessitat de reformar la disposició addicional primera de l'Estatut d'Autonomia amb l'objectiu de garantir les inversions que mereix la comunitat. El cap del Consell ha estat acompanyat per la vicepresidenta i portaveu del Consell, Mònica Oltra, i el conseller de Transparència, Manuel Alcaraz, al debat que ha tingut lloc al Congrés dels Diputats i en el qual la delegació valenciana ha presentat la seva proposta de reforma de l'Estatut. Nosaltres el que volem avui i demà és visibilitzar a Madrid en tota claretat que els valencians no volem ser més que ningú, però tampoc menys que ningú, i que en aquests moments n'hi ha que combinar singularitat entre territoris i igualtat entre ciutadans. Puig ha celebrat la voluntat majoritària de que s'aprove la reforma proposada, ja que aquesta contempla inversions que pertanyen als valencians. Finalment, el president ha recordat l'infrafinançament al que ha estat sotmesa la comunitat en els últims anys i que ha deixat de rebre inversions per valor de 2.000 milions d'euros.